Empresa i treballadors han intentat, per segon dia consecutiu, acostar postures per desenrocar la negociació i evitar la vaga, però avui tampoc no ha estat possible arribar a un acord. El comitè d'empresa de l'EMT demana que es contractin més conductors. I és que des del 2009 no s'ha ampliat la plantilla ni s'han cobert les jubilacions. I això, diuen, els obliga a fer hores extres i torns de més de 10 hores al dia. Fa molt d'anys que no entra gent, s'ha jubilat molta de gent, una cinquantena de persones, no ha entrat ningú i nosaltres estem cobrint aquests puestos i els nostres. No podem seguir així. Per part seva, el gerent de l'EMT diu que es convocaran 31 places noves de conductors al gener, que donaran més respir a la plantilla actual. El gerent, però, assegura que és impossible que els nous canvis entrin en vigor abans de l'any nou, un dels principals punts de discòrdia amb els treballadors. És inviable perquè encara no tenim els conductors que s'hagin incorporat d'aquesta convocatòria que estem fent, que hi ha hagut 900 sol·licituds i el nostre compromís és que durant el 2016 n'incorporem 31, però segurament els exàmens seran després de Nadal i després haurà de venir tot el procés formatiu. Les negociacions es reprendran demà a les 10 del matí. En cas de no arribar a cap acord, el comitè d'empresa ja ha convocat aturades en el servei de bus i una vaga indefinida. Les aturades parcials estan convocades per als dies 14, 16 i 18 de desembre i les aturades de 24 hores per als dies 21 i 23. La vaga indefinida seria a partir del 4 de gener.